Hola companys, mira, avui és dilluns i faré una amanida de gamba, com aquesta. Ja veureu que hi ha un parell de detalls, però és molt fàcil. Tot producte d'aquí, la coliflor tota de Tarragona, producte de temporada, i és una manera divertida de començar el dilluns, al vespre, que és una amanida de gambes gamba blanca amb les seves verdures. Vinga, espereu i veureu la recepta, és molt fàcil. Mira, aquests són els ingredients que per fer l'amanida de gamba. Mireu, el dissabte ens van sobrar aquestes gambes del vermut i avui el dilluns al vespre per sopar doncs els volem aprofitar. És gamba blanca i aquesta salada, i bueno, farem una amanida amb tot el bròquil de diferents, coliflor, perdó, de diferents colors. Està fet a Tarragona, bueno, és producte de Tarragona, colombra, carbassó, pastanaga, aigua, necessitarem, cirerols de diferents colors, remolatge, això està molt a moda a països nòrdics i bueno, a mi m'agrada molt fer-la servir amb amanides i altres receptes. Aquí tenim també els pèsols que estan congelats però són de temporada també, perquè quan ja en tens molts s'han de congelar. Ceba fregida, que ja veureu, donarà un toc cruixent i que vaig fer el dissabte i que només em queda això i ho vull aprofitar. És molt bona, ja veureu, si ho feu un dia donarà un toc. Aquí tinc aigua per escaldar el carbassó, el laminarem i també farem una crema de pèsols, que serà la base de baix. És una prova i ja veieu què us sembla. I el bo que queda amb una mica de gelatina, que ho faré amb agar-agar, i aquí escaldarem les verdures. Jo no les bulleixo mai, sempre les escaldo, les faig al vapor. Amb vapor, perquè li dona aquell toc més cruixent, que a mi m'agrada cruixent, i no perds tant l'aliment de la verdura. Amb aigua perds molt el que és l'aliment de la verdura. Engeguem motors i ja ho tenim, això. Comencem amb el carbassó, perquè faré un emplatat diferent. Jo amb el pèl de patates aquest a mi em va bé fer això. També ho podeu fer amb la mandolina, però amb això ja em va bé. Perquè faré dos emplatats, un que serà el que menjarem a l'amanida normal de casa, sense complicar-nos, que aquesta no l'ensenyaré, però la que ensenyaré és l'emplatat bonic, que forma part que per això faig aquest vídeo del joc que jo faig a la cuina i m'agrada fer aquestes coses. Tenim aigua bullint i tirem les làmines de carbassó aquí dins. És super, és només escaldar. Hem de tindre 15 segons, ja ho traiem, que ja els fa, i sobretot aigua amb sal sempre, i a refredar aquí amb gel, que li farem la cocció, que el que guanyem és el color, agafa una textura que queda brillant, i aquí també ha d'haver sal, sobretot. Fem aquesta aigua i li tirem el carbassó a poc a poc. El carbassó, els pèsols. Tirem els pèsols, que faré una crema de pèsols. I ara li tiraré un quart de ceba que tinc a la nevera, i perquè li doni gust de rinil, una mica més de gust. Salpebrar, que ja porta la sal, li posem una mica de pebre
i això, quan el pèsol estigui tou, el batrem i ja tindrem, amb la ceba i tot, ja tindrem una mica de crema, la crema del pèsol, vale? Bueno, comencem a tallar la coliflor, vale? Aquesta és la lila, és gustosa, ja dic que tot això està fet a Tarragona, és producte de Tarragona. Ara farem la taronja, també és molt bona, vale? La que li costa més una mica al vapor és la blanca. Vale? Ja en tenim la blanca feta i ara farem la verda, que és la que es fa més ràpid, que la tirarem a últim moment, junt amb el carbassó. Vale, tenim quasi tot. Ara anem als pèsols. Fem la cebeta. Vale, tinc els pèsols aquí. Aquí ja ha començat no a bullir, però quasi. La coliflor blanca, la que li costa més. Està bullint l'aigua, però ara ja comença. La coliflor. Tapem. I en 5 minuts... Vale, esperem 5 minuts. Abans de posar la lila i la taronja, Fem el carbassó. El que farem d'aquí. El posem aquí en un paper. Perquè ha de sec. I reservaré. Vale, que hem d'aixugar. Que agafi tota l'aigua i la humitat del carbassó. Les 4 tires. Tires posadetes. Vale. La fem. Fem més paper. Així m'ha trencat el paper. Així. I ara aquí sobre. I a secar. Vale. Tregui tota la humitat. Anem per la pastanaga. Pastanaga, tallem els trossets. Vale, aquesta la deixem així i les posarem amb la coliflor. Un platat més maco. Vale, els posarem a dins perquè es vagi. Només t'ho xafut abans, però bueno, ja arribarem. I els posarem aquí. Vale, que es facin així, que per guarnició quedarà bé. Preparem una patata també, que no ho havia dit. Però hem de posar la patata, Veieu aquesta eina? Però jo suposo que això ja ho coneixeu tots. Sempre posar el dit per protegir. I el que fa és torneges. Vale, preparem la colombra. Aquest no l'escaldarem ni el bullirem ni res, el menjarem cru. Vale, li deixarem aquestes puntes verdes per coses d'estètica. O no, ho farem blanc, va, farem blanc. Que si no els nens no s'ho menjaran. Si començo a fer coses rares. Va. Farem així i perquè farem un emplatat bufonet, faré uns daus així. Vale? Us ho poseu al costat. Si voleu una igualtat, vale? Bé. I seguim. I això ens ho menjarem. Aquí no es llença res, És perquè, a veure, avui farem verdura així, una amanida de gamba amb verdura, de gambetes aquestes que va sobrar d'ahir, i vull fer un emplatat guapo. Ara la gamba, agafem la gamba i traiem el cap, i la despullem, però li deixem la cua. Jo faig les mans molt grosses. És que quan foto les mans jo, i amenaces no soc. Treballo fi i intento treballar fi. Però tinc les mans grans i si treballo així tapo el producte. A vegades m'ho diuen, Xavi... Però bueno, més endavant aniré canviant la manera de fer. Ara he comprat uns
uns aparells per aguantar el mòbil diferent i doncs, diguem, la imatge aquesta a sobre serà diferent, ja si jo treballo al costat i filmem per aquí, però no ho sé, a mi ho faig amb dos o tres, bueno, també tinc una càmera ara que ja ho sé, ja ho aniré millorant. Al final, és que aquí vol menjar, intenteu entendre-ho. Vinga, vaig seguint pelant. Això porta uns 20 minuts. I a veure com si s'ha arrugat una miqueta, o sigui aquest és el punt. Ara ho traurem i el passarem, ho triturarem. Ara ho veureu. Tinc els pèsols aquí. El triturarem una mica. Ara triturarem, ho he posat aquí en un got perquè així ara ho hem de colar i em va millor per triturar. Ben triturat, 1, 2, 3, veieu quin color més maco que agafa. I hi posarem agar-agar, es treu de les algues del mar que ajuda a que el producte es torni més espès, en forma de gelatina. Es treballa de moltes maneres i no dona gust i va molt bé. També es pot fer servir xantana, però bueno, això és una altra història que més endavant ho treballarem. Ara que vindrà el temps de tomàquets, jo tinc una recepta que faig 8 textures diferents amb el tomàquet, faig uns caviars d'aigua de tomàquet i aquí us explicaré com treballar el agar-agar i que és molt agraït. És espectacular. Aquí hi ha 500 grams de crema de pèsol i 3 grams de agar-agar. Ben picat i ara el que aconseguirem és tot ben triturat i ara ho escalfarem perquè funcioni. També posarem aquestes flors de malva que vaig anar a buscar ahir i m'han sobrat i les posarem 2 o 3. És molt bo. La fulla també es menja, però s'ha de passar pel vapor o per exemple, bullir-les. I són molt bones. I aquí tenim els talls de carbassó que hem escaldat. I havíem de fer com un caneló. Així, amb paciència. I ho posem aquí també. Aquí també fem un foradet. I el que farem és posar-li farem una altra cosa. Mira, farem així. Aquesta la podem posar aquí dins. Aquesta és més petita, entrarà millor. Aquest que és gran. Tornem a enrotllar-la aquí. Estirem una miqueta la gamba perquè passi la cua. Que no toqui baix, si no hi haurà. I aquest em tornarà a tocar obrir. Posem-la. Després això a casa, o sigui, després va normal, però jo vull fer un emplatat maco. Si
potser mirem totes a fora. La gamba, així. Així. I aquesta també. Vale? Apartem. I ara què ve? Ara hem de tirar la crema de pèsol, vale? Que al tocar el plat que està fred es tornarà gelatina més cremosa. Posem una pastanaga, una altra pastanaga, vale? I posem el bròquil, la coliflor, una altra patata aquí, hem de fer nets, si no coliflor verda, coliflor verda, coliflor lila, posem més lila, la groga, també m'agrada molt. Bueno, seguim emplatant. Ui, se m'ha caigut una aquí dins, a vegades això ja passa, fora. Traiem i tornem a posar la crema de pèsol. Anem servint els tomàquets, cirerols, vermells, color groc, donant-li color, ben repartit. Ja a la colomba posem aquests quadradets, que és molt bo, refrescant, i després amb la vinagreta que li posarem quedarà molt bo. Clar, ara el que hauríem de fer és una vinagreta d'aquestes fàciles, 2 cullerades d'oli, oli bo, vinagre, de vi o jerez, el que vulgueu, 2 per 1, pebre, sal. Doncs ens hi posem sal gruixuda a les verdures, remenem, canviem de cullera, vinga, ara ho tenim, servim, ara ho amanim, és la gràcia, a dins també, i ara el que hauríem de posar és una mica de pèsol. Aquests només estan una mica escaldats. Fiquem la flor de malta, que vam anar a collir ahir. Boníssim, li donarà color i ja està. Li dona un toc de primavera, sembla un hortet. És una recepta amb verdures. I ara el que farem és tirar-li una part cruixent, que és ceba fregida, que vaig fer el dissabte i que m'ha sobrat, i la posarem aquí, que també li dona un toc. Ara la gràcia és que surti recte, vinga, perfecte. Ara veieu el plat, mireu, que ha quedat una mica gelatina. I aquest és el plat que us presento, que és gamba blanca amb les seues verdures. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play